El Xavier i jo estàvem caminant pel carrer Doctor Klein, me'n recordo perfectament, i no sé, vam trobar com escombraries al terra o un matalàs o mobles, alguna cosa que feia molt lleig. I el Xavier va dir, si tingués un periòdic, aquestes coses les denunciaria. I com que no era la primera vegada que ho dèiem, sinó que era una cosa repetitiva, que quan ens posava alguna cosa que dèiem això és injust, això es fa malament, o això, ui, si poguéssim, perquè tots dos estàvem a la revista dels Tres Pins, que ja era una revista que denunciava en aquell moment el govern d'aquell moment, que eren Comas, doncs ja fèiem els nostres pinitos, però els Tres Pins estaven morint i d'alguna manera va ser la manera de que nasqués el Nas. Vam dir, quan tinguem la manera de fer-ho, ho farem. No va ser aleshores immediatament, però sí. Va ser pensar aviam com s'havia de fer, quins contactes s'havien de tenir, bueno, i engegar-ho. Vam estar un parell de mesos primer prenent posicions, com qui diu, i un 8 de febrer, ara fa 10 anys, vam fer la presentació. La presentació que ja ens va sorprendre, doncs, la quantitat de gent que va venir, o sigui que semblava que sí, que hi havia interès. També va haver-hi qui va fer ràpidament una porra de quant duraríem, gent que després ens ha vingut a donar copets a l'espatlla, però que en aquell moment inclús vam fer el possible perquè no passessin de 2 o 3 mesos. Treballàvem en publicitat, teníem la revista de Ull a l'Ull a l'ull. l'Ull, teníem Dèmia, que era un taller cultural on tractàvem de fer cursos. La nostra idea era per adults, però no funcionava per adults. I bueno, teníem inquietuds polítiques, o sigui, estàvem bastant ficats amb la vida política municipal. Quan va ser una manera de lligar-ho tot. Estàvem fent els Tres Pins. Els Tres Pins era una revista que va sortir en el moment en què hi havia comes al govern i d'alguna manera era per denunciar coses o queixar-se de coses que estaven passant al municipi i que no agradaven, perquè no hi havia un altre mitjà. Però clar, és que treure una revista val molts diners i s'havia d'aconseguir finançament i això volia dir sortir al carrer i vendre publicitat. Una entitat sense ànim de lucre que tots teníem la nostra feina i ens havíem de guanyar les garrofes, sortia a vendre publicitat, doncs no hi havia manera i es va anar morint. A l'ull, nosaltres teníem l'ull, ja estàvem venent aleshores publicitat, però em sembla que, és que diria que els Tres Pins es van morir abans de que Abans, nosaltres és que ho està féssim a ajuntant l'ull. molt. No, no, però teníem experiència, és a dir, Sí, nosaltres vam teníem fer l'ull. experiència de fer una revista aquí a la població. De fet, el tema de fer revistes, jo des que tenia 12 o 13 anys que he estat sempre ficat en revistes dintre d'entitats petites, no? I, bueno, ho tens clar com has de fer la revista. Quan vam plantejar de fer el Nas, doncs, Ja portàvem uns anys fent l'ull. sí, ja teníem la cosa clara, el que no teníem era quines seccions fer. Inclús em vam plantejar de fer una secció de color rosa, però vam dir que ens faria falta un advocat i seria un mal rotllo perquè hi ha coses que no pots tocar gaire. Però és divertit. Hauria sigut un mal de cap. Però sí, la vam pensar i vam decidir això. Al principi, la veritat és que era molt més ambiciós, eh? Jo recordo que vam dir, a veure, hem de tractar els temes en profunditat. I ens vam dir, pues, farem la secció de l'emprenedor, és a dir, parlar de les botigues, dels comerços. I te'n recordes? I I després, tocar els la esports secció i esport, tocar sí. moltes coses. Al principi ens va costar molt trobar col·laboradors. Nosaltres, quan ho vam oferir a periodistes i estudiants de periodisme, vull dir, va haver-hi gent que ho va valorar i ens va considerar insignificants, que fins era com un descrèdit treballar a la nostra revista. Algun anys més tard ho ha demanat. Hem incorporat una secció de la tele, de les batalletes. D'alguna manera és... jo penso que està molt bé que a Cardedeu hi hagin dos mitjans d'informació. Jo penso que és un poble molt privilegiat perquè són informacions independents que no estan supeditades ni es deuen a cap partit polític. Per tant, està molt bé. No, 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 que va, que va, que va. Va ser una El fugida cuc. endavant. Sí, primer el Nas, o sigui, el veníem a 2,75, pot ser? Sí, a 2,75. Aquí quedava una part pel quiosc i se'n venien uns 300, amb el que no es cobria ni res, ni la impremta. Llavors, vull dir, clar, intentes que hi hagi publicitat, però si només se'n venen 300,
poca gent li pot interessar publicitat, però llavors diuen, pues, perquè hi hagi molta gent, el regalem, i pumba, el regalem. I llavors això pues, va ampliar la difusió moltíssim i va possibilitar que hi hagués qui s'anunciés. També a partir del tercer o quart any ja també vam penjar-lo a internet, amb el qual llavors teníem un ventall realment molt més ampli. Des de fa 5 o 6 anys incorpora la guia de Cardedeu, que està en paper, que està actualitzada, sempre està actual i també està a internet. Llavors això hi ha molta gent que l'utilitza. Bueno, doncs l'única manera de finançar-ho era que hi hagués publicitat. I perquè hi hagués publicitat tenia que ser una cosa que pràcticament, si aquí hi ha 17.000 cardedeuencs, segur que hi ha uns quants que no el llegeixen, però una bona part el llegeix. La idea era de... Ja, primer era molt ambiciós, era cobrir-ho tot. Bueno, cobrir-ho tot no es pot, no? Llavors comences a veure que amb esports, per exemple, teníem un problema que era seriós, que és la major part de periòdics et poden donar el que ha passat aquella jornada. Nosaltres sortim un sol cop al mes, per tant, el que havíem de fer era un resum de tendències, o només dir coses que fossin dels esports minoritaris. Llavors sempre hem posat molta atenció a el que no és futbol, ni bàsquet, ni handball, que això es juga cada setmana i ja hi ha premsa especialitzada, sinó a el que fan els més desconeguts. També fer un seguiment dels cardedeuencs que puguin destacar a altres llocs, al tema esportiu. En quant al que són espectacles, aquí també intentes cobrir-ho tot, però Cardedeu és un lloc molt ric i prolífic, o sigui, fa moltíssim espectacle, amb el qual també és una impossibilitat material de, una, de cobrir-ho, i dos, que moltes vegades ens quedem amb notícies que per manca de pàgines no caben. Llavors comences a dir això no pot entrar, això no pot entrar, i vas reduint. I articles que voldries tractar amb més profunditat els tens que limitar. O sigui que en profunditat sí que toquem algunes coses. I el que es diu el periodisme d'investigació que preguntaves, hem tocat alguna cosa, però aviam, no tenim els medis per poder dedicar-se a allò de dir moltes, moltes hores, perquè a veure, tot això, diguem-ne, el nostre sou ha sigut el que quantitat de vegades no teníem comptabilitzat. I llavors et dones compte que, bueno, que no pots dedicar les hores que voldries a fer la tasca de periodisme. Bueno, que ha canviat. Aviam, des del... Coi, ara em quedes mirant. Mira, des del punt de vista estètic, ha variat? Mira, ja sabem, ho dic públicament, que l'estètica del nas no acaba d'agradar, sobretot a un públic jove. Segur que gran tampoc. Però fem el que podem i ens esforcem. És a dir, si miressis el primer nas i miressis aquest, veuries que hi ha hagut una evolució amb el disseny. Pensem també que l'important és el contingut, que el disseny està bé, perquè és més agradable veure-ho si t'agrada, però tampoc és horrorós. Jo penso que es podria millorar, segur, però bueno. Què ha canviat? Han canviat seccions, han canviat la quantitat de col·laboradors que hi havia, és a dir, hi havia un moment en què podíem tenir molts més col·laboradors que ara, perquè els col·laboradors... Sí, però nosaltres sempre hem pagat els col·laboradors. O sigui, no hem cregut mai amb el voluntariat, o sigui, a diferència de com funciona la tele. El quantitat de pàgines, hem arribat a tenir 70 pàgines. A la voluntari no pots exigir, i aquí s'ha de fer la feina. 70 pàgines, estem amb 40 i pico, 48... Vull dir, han canviat coses, algunes per bé, altres... Doncs, jo penso que malament cap, Vull dir, que ens ajustem també a la realitat. Nosaltres volem que els anuncis es vegin molt, perquè són els que paguen, no podem fer-los petits. Per tant, el més vistós. I si hi ha gent que diu, home, però... No, perdona, és que si llegeixes això és gràcies a que hi ha aquí un senyor que ha posat una publicitat. Per tant, la publicitat és importantíssima i no ens cansarem de dir-ho. I és gràcies a cada un d'aquests, la seva aportació, que aquest nas surt. El futur? Doncs el futur és, de moment, és continuar. Ens agrada, no sé si heu vist, bueno, aquestes noves seccions, conèixer a tots els regidors, doncs els entrevistarem un a un, està bé. És a dir, el futur és continuar... El futur és anar seguint igual. Sí. Esperant que la cosa sigui millor, perquè si hi ha més alegria econòmica, perquè hi ha més això,
pots agafar més col·laboradors, pots cobrir els actes diferents. A Cardedeu passen coses com perquè cada dia posis una notícia, no et dic que no, però et requeriria una feina que ara no tenim infraestructura per fer-la ni coneixements, i això vol dir que depens d'algú que t'ho faci, i estem amb el de sempre, si és que hem d'arribar a final de mes amb el que tenim. Nosaltres, a més, veiem, és a dir, aquí a l'oficina tenim nassos, no? I el tenim a fora al carrer perquè la gent agafi el nas. Et puc dir que l'agafa gent de totes les edats i fins i tot ara que estem aquí al costat del semàfor, mentre el semàfor està vermell, com que dura molt, la gent baixa del cotxe, agafa el nas i torna a pujar, eh? Però et puc dir que hi ha molta gent gran que ve a buscar el nas, molta. I aquesta gent, estic segura que no miren el nas per internet, sinó que els agrada agafar i que volen saber què passa a Cardedeu, i són, jo diria, els més fidels al nas, és a dir, que cada mes llegiran el nas. Per tant, en paper ha de sortir. Jo penso que encara no estem tots tant amb les noves tecnologies. Està bé que hi hagi la guia a internet, està bé, perquè hi ha un públic, sí, que si necessita saber on està la perruqueria Mercè, a la guia li dirà el lloc i tot. O quantes perruqueries hi ha a Cardedeu, és igual, qui diu perruqueries, diu cases d'informàtica, gestories, el que vulguis. Està molt bé que estigui a internet. La primitiva la fem cada dijous. No, seria això. Però és que és això. Tu saps què faríem si tinguéssim diners amb la revista? Passar de dependre de si aquest mes es poden posar tantes pàgines o quantes. Poses les que et sembla que s'ha de posar. Sí, i ens ho passaríem pipa. És a dir, nosaltres amb diners faríem un nas que seria... Oh, i tindríem seccions i podríem contractar gent i gastar-los amb el nas.